Tomato Assassin! Molt interessant, pallasso, però i què? Al cap i a la fi, en Tomato et va abandonar tal i com ho va fer amb mi. No, no és veritat! No em va abandonar! Això és el que tu et penses, marrec. He dit que no em va abandonar! S'està mirant una de bona. Hòstia puta, quin pet. Què fem amb aquest nadiu? Encara manté les constants vitals. De moment res. Hem d'esperar noves ordres. A més, les seves constants vitals són molt baixes. No serà un problema si desperta. Passarí. Pensaves que eres l'únic que podia augmentar la força? Insolent. Tant se me'n fot el que va fer en Tomato amb tu. El que sí està clar és que rebràs la mateixa sort que ell. No si jo ho puc evitar. Apple! Has d'acabar amb ell, banana. Jo no podré aguantar un altre atac. Sigues llest. Utilitza l'espasa. Ah!